nit a tothom i benvinguts un any més a l'acte de proclamació de la Pubilla i l'Hereu del Maresme 2009. Tots els representants del pubillatge local que avui ens acompanyen. Gate, gate, para sacarte bodisoa. Gayata om, gate, gate, para sacarte bodisoa. Gayata om, gate, para sacarte bodisoa. Gayata om, gate, para sacarte bodisoa. Jo, en veure que somrius, sóc el nen que vaig ser ahir. Sí, jo vello pels teus somnis, la por ja no vindrà i així sabràs que viure és molt bonic. Van mil llàgrimes al mar, tu mai no em veuràs plorar. És que la teva alegria amaina el meu dolor i així jo sé que viure és molt bonic. Sí, el meu cor sempre estarà allà on sigui el teu cor si tu no deixes de lluitar. I mai no perdis la il·lusió, mai no oblidis que al final hi haurà un lloc per l'amor. Demanaríem que pugessin a l'escenari les 6 persones que al llarg d'aquest any han portat el nom del Maresme al llarg i ample de Catalunya. En Pol Riera i Ardell. Endavant. Hola, oi? És molt fort això. A veure, comencem. Tenim discurs molt macos, però apareixen al cotxe. Llavors farem una mica d'improvisació. Primer de tot, donar les gràcies als meus companys que hem compartit moments inolvidables, als companys que estan per allà asseguts al darrere de tot, que també hem compartit molts moments, tant els de fa 2 anys, els de fa 1 any i els nous. Després a les famílies, que les tenim aquí totes reunides, i també als ajuntaments, a l'Ajuntament de Pineda, que ens ha donat molt de suport. I res, les gràcies, si em deixo algú, sento, el moment i els... Bé, les gràcies a tothom que ens ha ajudat durant aquests 2 anys. Després, pel que fa als nous, que els tinc aquí situats, els nous, recordar-vos que això que portem aquí són només baixes i bandes, d'acord? Hi ha molta gent que diu que és molt més. Jo crec que encara que no sortiu, podeu treballar molt pel nostre país. Doncs ara presentarem a la segona dama comunical del Maresme, la Natàlia Lleopard i Mainou. És en aquest moment que t'atures a pensar i fas un balanç sobre tot aquest temps viscut. I arribes a una conclusió. El pubillatge és com una planta per un bon termini. Tota planta comença sent una llavor. Plantada el dia de l'elecció, moment del naixement per tots integrants del pubillatge, que sempre és aquí present, i nodrida per primera vegada amb les primeres salutacions dels diferents hereus i pubilles, que et donen la benvinguda. A poc a poc, sortida rere sortida, la planta va creixent. Es va alimentant amb diferents coneixements, actituds i sentiments d'altres membres del pubillatge. I va creixent, de manera que es va ramificar les seves tiges principals en altres tiges secundàries, amb les seves fulles preparades per fer la fotosíntesi, amb tota la cultura i tradició que els arriba. Bé, primer de tot, bona nit a tothom, benvinguts al Maresme.
i ja em vull referir primer a vosaltres els candidats. Teníem una idea avui, abans de començar els exàmens, i vosaltres, tots 16, m'heu canviat. Fa un any vam sortir comarcals i em sembla que una de les primeres sortides al Maresme no sé, la Sala Mar, ja faltava la figura de l'hereu. I ja començàvem a dir, ostres, no surten hereus, sembla que costa això dels ballets aquí al Maresme, què hem de fer, què volem l'any vinent. I avui me'n vaig, però orgullós de tots 16, de veritat. Perquè heu demostrat que si una cosa no us mancarà mai és el compromís. Si més no amb la comarca. I a mi això com a persona m'ompleix molt. Sé que deixo el relleu en bones mans. I de veritat crec que us mereixeu un fort aplaudiment per part de tots, sisplau. Bé, doncs, molt bona nit. Primer de tot, m'agradaria agrair a tothom que està aquí avui. De veritat que veure això tan ple ens omple de molt orgull, molta felicitat. I, bueno, jo bàsicament agrairé, perquè durant aquests 2 anys és el que em surt de dintre, agrair. Vaig començar amb Canet, amb 16 persones i m'agradaria mencionar-les. Les 2 meves dames, la Montse i la Montse, que moltes gràcies, per regal també d'avui, els meus petitons, sobretot la meva codieta, que és la persona que sempre ha confiat en mi i que m'estimo molt. Després, m'agradaria agrair, sobretot també a les famílies de tots nosaltres, a la meva especialment, a ma germana, que també s'està currant aquests dies, i a nosaltres també. I bé, a veure, jo, els nous, és repetir-me, o sigui, molta sort a tots, els que sortiu escollits, gaudiu al màxim, i això, i portar-ho amb molt d'orgull, aquestes bandes. No ho direm la boca molt grossa, som la comarca més ben parida del Pollença, la que tenim més pobles i la més forta. Per tant, és una cosa que no cal dir-la sempre, però sí tenir un cap ben present, no? En segon lloc, també m'agradaria dir, i crec que ho haig de dir per mi, per la feina que hem fet amb els nostres representants, que avui podem dir amb la boca ben grossa i el cap ben alt que hem estat a l'alçada de les circumstàncies. Com molt bé dit el Xavi, em sobrien dins d'una mà per dir tots els pobles catalans que hi ha hagut Pollença que no hi ha hagut representació del Maresme. I és una pena que per què no dir-ho n'estic orgullós. N'estic orgullós tant per part meva com per part dels meus companys, perquè hem sabut suplir-nos i ser allà on havíem de ser i al moment que hi havíem de ser. També, com no, i aquí sí que m'haig de trepitjar, em sap molt de greu, Catalunya Central, necessito dir-ho també, evidentment, sé que som pesats, però el vincle ha estat màgic i místic. Avui som aquí 3 representants que cada un deu una part del vostre cor. No ho dubteu gens. Tant com ulls i l'embolcallatge de seguida apareixen faixes vermelles de seguida. La Provilla del Maresme 2008, Laira Rodés Tudel. Bona nit a tothom i gràcies per venir en aquest dia tan especial per nosaltres. De veritat que com ha dit l'Ona, fa molt goig veure tanta i tanta gent que ha vingut aquí només per veure'ns a nosaltres i només per veure'ns a un Pollença sortint. El dia d'avui ha estat un dia per una banda esperat i per l'altra no desitjat. Esperat perquè sempre és una alegria donar l'oportunitat de que nova gent disfruti de l'honor que és portar unes bandes i faixes comarcals i fer que el Pollença torni a brillar. I no desitjat perquè mai trobes el moment de dir fins aquí he arribat i deixar enrere persones, amics, experiències que per sort mai oblidaré. Primer de tot m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament de Pineda del Mar per organitzar aquest magnífic dia i perquè per mi és tot un honor acomiadar-me al meu poble. Moltíssimes gràcies. També vull donar les gràcies a totes aquestes persones que m'han acompanyat durant aquest any i 8 mesos que he estat sent bovina de Pineda i del Maresme i que sense ell no hagués estat el mateix. Però sobretot els meus 2 grans suports dins d'aquest món, a l'Alba i l'Ivet. Moltes gràcies, nenes, aquest any ha estat genial.